aprovés la declaració institucional per declarar la dones que participen del grup d'empoderament. Nosaltres donem un servei a unes 100-150 usuàries a l'any i pensem que és clau, és vital per la Llagosta tenir aquest servei i tenir-lo a prop, sobretot perquè quan aquests recursos estan lluny, doncs les usuàries troben més difícil arribar a aquests recursos. Llavors nosaltres volem tenir-lo aquí a la Llagosta perquè totes les dones de la Llagosta que necessitin aquests serveis que puguin venir, que sigui còmode, que sigui fàcil i que ens sentin molt a prop en qualsevol moment. És un moment en què tenim hores concertades, però és un servei que ja porta 15 anys funcionant. Estem molt contents de la feina que es fa amb uns grans professionals que tenen a més de 100 persones, 100 dones cada any, i això és gràcies al fruit transversal i d'esforç que s'ha fet des de l'Ajuntament perquè un dia, tot i que no tenim més de 20.000 habitants, és un servei que hauríem de tenir amb el Consell Comarcal del Vallès Oriental, el tenim un de prop. I per què? Perquè volem que les dones tinguin un servei de proximitat quan necessiten ajuda, quan són víctimes del masclisme, quan són víctimes. Necessitem que el seu Ajuntament, elles han de saber que el seu Ajuntament està al seu costat.